No pots fer res més per frenar la baixada de les vendes? O potser busques noves maneres per defensar-te davant la competència de les multinacionals? Nosaltres tenim la solució, el RES, amb el qual podràs millorar aquesta situació guanyant nous clients i fidelitzant els actuals. RES és una agrupació de petites i mitjanes empreses que prioritzen les compres entre si mentre trauen nous clients. El RES dona ingressos complementaris i funciona sense bancs. Per aconseguir-ho, utilitza una moneda, el RES, que té el mateix valor que l'euro, per tant, un RES equival a un euro. D'aquesta manera, tothom que tingui res a la butxaca només se'ls pot gastar dins l'agrupació. Aquesta és una de les moltes raons per les quals els negocis RES reben nous clients i augmenten les seves vendes. A més, amb el RES, els particulars també hi guanyen. Tot particular registrat rep sempre un 50% o més de diners addicionals, o sigui que si realitza una càrrega de 100 euros, en RES n'obtindrà 150. D'aquesta manera tindrà més diners per gastar als comerços adherits a RES i, a part, es podrà beneficiar d'altres promocions que li aportaran encara més diners. I segurament que t'estaràs preguntant que tu, com a petit negoci, què hi guanyes? Doncs escolta bé, perquè acceptant RES incrementaràs al voltant d'un 5% el teu volum de negoci, gràcies a tots els clients nous que vindran a gastar el seu RES a casa teva. Sense retallar el teu marge de benefici, l'agrupació RES dona més diners als particulars per fer les seves compres únicament a casa teva, en lloc de fer-les als grans establiments. Per altra banda, RES també t'ajuda amb línies de crèdit i préstec sense interès quan el teu negoci ho necessiti. Si els bancs no fan res per tu, pensa en RES. Aquesta iniciativa ha sorgit de Bèlgica, on fa més de 15 anys que funciona i on hi ha una comunitat de més de 5.000 negocis adherits i més de 100.000 usuaris que prioritzen les seves compres, s'ajuden entre ells i reben un tracte preferencial tal i com es mereixen per ser membres del RES. I tu, que no fas res pel teu negoci, si vols res, visita el nostre web i segueix-nos a les xarxes socials.